És un dia molt trist per la democràcia, especialment per la democràcia espanyola. L'ascens del feixisme i de l'extrema dreta a Andalusia després dels resultats electorals de la jornada d'ahir, com ja ha passat en altres llocs d'Europa, fa presagiar moments difícils per la democràcia i moments complicats també per les llibertats a casa nostra. I per tant, reforça encara més la urgència de construir una estratègia conjunta, una estratègia guanyadora, que ens permeti aconseguir definitivament la independència de Catalunya, perquè aquesta és sinònima de la defensa dels drets, de les llibertats i de la defensa de la justícia i de la democràcia. Vox representa tot allò que Esquerra Republicana vol eliminar de la societat: la xenofòbia, el racisme, el masclisme, el feixisme i també el nacionalisme espanyol i la catalanofòbia. Després d'aquests resultats electorals, la independència no és només la millor opció per construir una societat millor a Catalunya i també la palanca de canvi a l'Estat espanyol, com sempre hem defensat, sinó que s'ha convertit més que mai en una necessitat i en una urgència.